I què ells han dit? Un és l'obligatorietat, seria efectiu introduir via modificacions legislatives l'obligatorietat no de la mediació sinó de la sessió informativa per a determinats tipus de procediments, i no ho hem introduït perquè no ho tenim clar encara. Sí que tenim dades d'Itàlia, són dades, jo crec, molt quantitatives, i també hi ha sectors, i des de l'administració volem sentir tots els sectors i també volem fer investigació, hi ha sectors que consideren que l'obligatorietat és incompatible amb el principi de voluntarietat en el que es basa la mediació. Per tant, aquest tema creiem que s'ha de reflexionar. Potser sí que seria eficaç, però no el teníem prou madur com per introduir-lo com a algo ja ferm. És un tema que tots plegats hem de debatre i sobretot hem d'estudiar més acuradament i hem d'anar a aquests països que tenen aquestes dades i intentar tenir informació més qualitativa de com els està anant. El tema de... El meu pare sempre deia que parlar de diners és de mala educació, però crec que s'equivocava. No hi ha més remei que parlar de diners. Qui pagarà tot això? La Raquel ha estat molta estona parlant de qui pagarà tot això. I a la Raquel li sembla... Bueno, és una orientació, no? Que això és un sistema públic i que ho han de pagar els nostres impostos. Bueno, en aquest moment jo no ho sé com ha d'anar. Jo en aquest moment no ho sé com ha d'anar. Sé que en aquest moment no ho podríem fer. I aleshores intentem tenir projectes que siguin possibles a curt termini. No podem esperar a tenir diners perquè no sabem com aniran les coses. Aleshores, el nostre plantejament és intentar ser una mica possibilistes. Des del punt de vista de la derivació judicial, podríem estudiar algunes de les propostes que s'han fet per guanyar en qualitat. No per això hauríem de tenir mediadors funcionaris adscrits a cada oficina judicial. Ens esforçarem a buscar alguna altra manera que no passi, perquè ara mateix no podem créixer en el nombre de funcionaris, perquè es pugui guanyar en confiança per part dels jutges i en qualitat de les mediacions que es fan per derivació judicial, atesa la dificultat que tenen. I per tant buscarem la manera de poder-ho fer. No estic del tot d'acord amb la Raquel en quant a que el sistema públic signifiqui que el sistema ha de ser gratuït. El sistema de justícia és públic, però no és gratuït. La justícia gratuïta ho és per alguns, per aquells que no arriben a uns nivells d'ingressos determinats. I en la mediació, l'administració ja té el mateix compromís que respecte de la justícia tradicional. Les persones que volen anar a mediació i que tenen dret a la justícia gratuïta, tenen també la mediació subvencionada, la paga l'administració, igual que l'advocat d'ofici o els altres. Per tant, la mediació, si el ciutadà volgués, ja té el mateix tractament respecte a d'on ha d'arribar la gratuïtat que té un litigi. Jo no sé si hem d'arribar més, però si arribem a més, també serà amb la justícia tradicional, perquè nosaltres entenem que la mediació és una pota més d'un sistema de justícia. Vull dir amb tot això que els dos temes, tant el finançament de tot això com l'obligatorietat, són temes que per nosaltres estan oberts i haurem de parlar molt més encara per tenir un model. Mentrestant intentarem avançar amb el que tenim per anar assolint petits objectius. I bueno, era aquesta l'aclaració que volia fer. Gràcies. Bueno, gràcies Rosa, gràcies Raquel, gràcies Javier. Gràcies per aquestes apassionants intervencions i apassionades intervencions de cadascun de vosaltres, que ja heu entrat ja en el col·loqui. Gràcies pel vostre rigor horari, que ens permet que disposem d'una miqueta més de mitja hora per entrar en col·loqui amb els assistents, que segurament acabarà d'enriquir aquesta sessió d'aquesta tarda. Per tant, a les persones que tinguin interès en fer alguna aportació... Allà hi ha una... A ver, yo desde mi experiencia en juzgados de familia y en juzgados civiles he enviado a mediación porque realmente creo que es un buen sistema. Incluso en los supuestos en que no se ha llegado a mediar, me ha servido para que las partes pudieran alcanzar un acuerdo en la sala de vistas, lo cual ya ayuda bastante a resolver los conflictos y demás. Pero yo creo que, por lo menos en
ahora que estoy en familia, iría fenomenal que la mediación fuera obligatoria para todos los que van a entrar en un procedimiento de divorcio, de guarda o custodia y demás, para suavizar los enfrentamientos que tienen. Y más cuando muchos de los mediadores no son expertos en derecho, sino que también pues, tienen conocimientos psicológicos que les pueden llevar a que el conflicto que llevan, ese odio que tienen, entre comillas, por la ruptura de pareja, por los problemas que puedan llevar, lo puedan ya dejar un poco solucionado, ni que sea a nivel de régimen de visitas, porque el tema a veces material es difícil que se pueda llegar a solucionar, pero sí en cuanto al problema, a los problemas de relación con los hijos, de régimen de visitas y demás, que también lo he visto, que muchas veces llegan, en algunas ocasiones ni tan siquiera se presentan, en otras sí. El problema está en qué momento mandar, porque yo los mando a mediación cuando ya tengo la demanda y la contestación y he señalado vista. Lo bueno sería, sin necesidad de, justo cuando entra la demanda o sin haber entrado la demanda, que ya vinieran de mediación o bien con parte de del conflicto solucionado, que solo te quedase el tema económico o cuando se solucione el tema económico y sea el tema personal, pues solo el tema personal. Y porque realmente, si no, la mitad de las veces, hoy he tenido suerte y ha habido uno que habían conciliado y hemos podido coger y han venido ya de mediación con el tema solucionado, pero la mayoría de las veces te vienen que continúa el conflicto y no te ha servido de nada la derivación a mediación, porque realmente el problema está en eso, en que, como ya lo que comentabais antes, como le tiene la vista dentro de 4 días, ¿para qué voy a ir y a medir al juez lo que tengo que hacer? Y se trata un poco de evitar que tengan que llegar a vernos a nosotros en sala. ¿Sabes? Realmente yo soy muy partidaria, sé que debería ser voluntario y demás, pero bien, o mejoramos la idea de mediación. Yo la suerte la tuve porque Raquel fue informando a los compañeros y nos dio hasta los modelitos y todo, con lo cual ya mucho trabajo lo habías hecho tú y te apuntas al carro que va tirando Raquel para que todos entremos y derivemos a mediación, y realmente vale la pena derivar a mediación, pero si no la ponemos como obligatoria o damos, yo creo que no va a servir de mucho, porque seguiremos, al menos lo que es a nivel judicial. Yo ya no entro en el otro, a nivel particular, que puedan acudir, va a haber ese problema que debería haberse hecho ya con la ley, que realmente, al menos en familia, ya lo digo, a nivel de privado ya no me meto. No, o sí, o también. Bueno, a mí, contestando, me parece que este debate sobre la obligatoriedad, en el momento que se hizo la Ley de Madrid, existió realmente y que casi que estaban a punto de hacerlo. Me parece que las razones, estoy hablando castellano, perdón, las raons per les que ho van fer era per raons d'econòmiques. Tornem a lo mateix. Com ho fem tot això? És a dir, si la sessió informativa ha de ser gratuïta, si la sessió informativa l'assumim des de l'administració, com organitzem tot això? Em sembla que des del Madrid no tenien clar com ho farien i, per tant, crec que van frenar en l'últim moment. Ja, el tema obligatorietat per mi està obert. En tot cas, és una competència de l'Estat perquè forma part del procediment. Nosaltres d'aquí podem impulsar-ho, jo m'ho apunto i ho tindrem en compte. Perquè fa el moment de la derivació, des del centre, el que a nosaltres ens agradaria, el moment que considerem més idoni, és quan arriba la contestació a la demanda i sempre que si és possible tenir 2 mesos per poder fer la mediació. Però derivar mediació només amb la demanda deixa una de les parts amb la sensació que està en inferioritat de condicions perquè no ha contestat. Per tant, el moment que trobem més idoni, ja sé que és difícil escollir aquell moment, però és el de la contestació a la demanda i a ser possible tenir 2 mesos. Jo entenc també que l'administració de justícia està molt pressionada respecte dels terminis per dictar sentències i per assenyalar. Fa molts anys que parlem de la lentitud de la justícia i tenen les seves pressions en les estadístiques que han de presentar el Consell General
però jo crec que 2 mesos és un termini en el que tots ens podem sentir còmodes, ells i els mediadors. Jo només afegiria amb això, estic d'acord, crec que potser podem canviar la concepció de l'obligatorietat d'aquí o per aquí. I jo crec que potser, en lloc de pensar que és obligatori per les parts passar per una mediació, per una sessió informativa, potser pot ser obligatori per un estat informar als ciutadans de les oportunitats que tenen de triar formes de gestionar els conflictes. I les persones no podem triar si no coneixem. O sigui que potser l'obligatorietat és de l'estat de donar a conèixer que això existeix. I després que la gent triï, i sempre parlem d'obligatorietat de passar per una sessió informativa, de conèixer per triar, mai de quedar-se en mediació. Però potser, en lloc d'endilgar-li l'obligatorietat a les parts, se l'hem de pensar a l'Estat, no? O a l'administració. Sí, a mi m'agradaria afegir que potser no és necessari que sigui obligatòria, perquè avui dia l'únic que necessitem és que tots siguem valents. Jo no, una precisió, i quan dic valentia, és que jo no he parlat ni de mediació gratuïta ni de funcionaris mediadors. Jo he parlat d'un servei dintre dels tribunals que perfectament, i donat que la col·laboració és la base de la mediació, pot ser en col·laboració de privats. Ho dic per precisar, eh? Jo no he parlat de que la Generalitat tingui d'assumir cost públic, ni molt menys. Jo estic parlant d'establir un bon sistema de mediació. Respecte de la valentia que es deia per part dels jutges. A veure, jo crec que avui en Espanya tenim mano suficient per poder dar respostes a les parts que no van ni siquiera a la sessió informativa. No necessitem més llei. Nosaltres tenim un article 238 de la llei d'enjudiciament civil que ens permet posar multes per mala fe. I per a mi és una mala fe processal que quan el juez o des del juzgado el secretari deriva a una mediació perquè atendido el conflicte s'estima que pot haver una possibilitat de millor solució, una de les parts, per les raons que siguin, que normalment no són les personals de la part sinó la de l'interlocutor intermedi, no acude a esa sesión. A partir de ahí, o sea, si no, y es lo mismo que ocurre en Inglaterra no está obligatoria, pero en Inglaterra, y lo tengo aquí apuntado, el tribunal, la ley suya, dice, aunque la mediación es plenamente voluntaria, en las normas de procedimiento civil se exponen los factores a tener en cuenta. Dice, entre otros, el tribunal deberá tener en cuenta los esfuerzos realizados en su caso antes y durante el proceso para tratar de resolver el conflicto. En consecuencia, si una parte ganadora ha rechazado previamente una oferta de mediación razonable, el juez podrá determinar que a la parte perdedora no se le exija el pago de las costas asumidas por la actora. Pues bueno, esto también lo podríamos hacer nosotros hoy por hoy. Lo único que necesitamos es ser valientes, pasarnos un buen rato para razonar las costas, mucho más de lo que... Pero a lo mejor lo deberemos hacer. Dado que no tenemos ley obligatoria, dado que nuestra ley es que no pot imposar la mediació obligatòria, senzillament perquè no regula la mediació a l'àmbit de lo públic, només regula la mediació dins del privat, jo penso que els jutges sí que poden fer coses. Vull dir... Yo soy de las que poso, y este tribunal, cuando derivo, tomará en cuenta la actitud de no asistencia como una posibilidad del artículo tal de la ley. Porque em sembla que no es de rebut que tú ofereixis, posis en marcha una maquinaria, unos profesionales, tal y cual, porque ni tan sols hi vagin. Y yo sí vull saber quina es la part que no ha anat. No vull saber de què es tracta la mediació, però jo vull saber quina part no ha anat a el que és una recomanació de millor solució del conflicte. Perquè això, dintre de l'àmbit processal, a mi em sembla que és un abús del sistema adversarial o del sistema dels tribunals. Això, una cosa. I una altra cosa és que a mi m'agradaria pensar que avui per avui, si jo puc considerar que és obligatòria, o sigui, que té de ser d'obligatori compliment, la recomanació intensa que podem fer ser jutges perquè vagin a mediació, a mi el que m'agradaria és que realment aquesta sessió informativa la fes qui tingués de ser el mediador. Perquè si no, entre que s'informi dintre del servei i que vagin al mediador designat com a mínim ha passat una setmana i venen del procés judicial, venen de postures molt marcades, venen de... i en aquesta setmana es refreden i ja no inicien
se'n van a la informativa però ja no inicien la mediació. I l'única manera que penso jo de lligar a les persones al procés de mediació és que des de bon principi el mediador generi la confiança amb ell mateix i amb el procés que iniciarà. I per això tenen de parlar amb el citat informal, el mateix mediador que després portarà el cas. O sigui que per mi les unitats o els serveis de deriva, o sigui que hi ha, tindrien de ser més de gestió, tenir els panels, tenir els panels amb tota la qualitat i tota l'exigència de formació, molt més que per ser mediador privat. I torno a la comparació de la justícia i la medicina. Si tu vols ser un especialista de la medicina pública, te fan passar un MIR a més de la carrera. Vale? Pues per ser mediador dintre del sistema de justícia tu tens de ser excel·lent. Per tant, tens de tenir una habilitat sumament contrastada, avaluada i una experiència. Perquè si no, ens estarem carregant el sistema. I això mitjançant convenis i mitjançant tarifa. Si al cap i a la fi que un sigui mediador del tribunal, jo penso que encara que sigui amb les mateixes tarifes que avui dia té el centre, que el sistema de tarifa també ho tenen en altres països com Portugal i tal, o sigui que no, i la gratuïtat només es reconeix per la gent que té justícia gratuïta, però també és veritat que em sembla que és a Holanda els que tenen justícia gratuïta, que els hi paga l'Estat, precisament perquè la tenen els hi obliguen a anar a mediació primer. O sigui que l'obligatori de la justícia gratuïta és anar a mediació en comptes de nomenar abogat perquè vagin a litigi. O sigui que sí que hi ha mitjans, i hi ha mitjans que poden ser creatius, innovadors, que no es necessita fer grans despeses, que a lo millor petites solucions imaginatives. Senyoria, jo volia saber, primer, exactament, no sé els que estan a mediació, si són advocats o són psicòlegs. He entès que eren psicòlegs, però volia saber una mica... I després, com que el futur dels funcionaris, jo treballo a justícia i m'interessa molt com quedarem en el futur alguns funcionaris que potser pues, sobraran funcionaris. De fet, si ens podríem canalitzar per aquest camp de la mediació, pel fet de que, per exemple, un treballador social que coneix una mica el dret, una mica la psicologia, podria ser un camí o una sortida a la mediació, ja que coneixem el món de la justícia, o com s'ho presenta jo, això? Jo et diré una cosa. Els que presten el servei de mediació són mediadors. M'és igual que siguin enginyers, que siguin psicòlegs, que siguin advocats. Són mediadors, i precisament el que té d'especial això és que qualsevol que sigui la formació són gent que precisament s'han format per desformar-se. Vale? I s'han adonat que qualsevol que sigui l'àmbit en el que treballin, les eines que els hi varen formar, vale, pues les han desaprès i han après la força del diàleg. I saben portar el diàleg d'una forma que ojalà ho sapiguéssim informar tots. I respecte de les... O sigui, que m'és igual de quin canvi vinguin, de quin camp. És totalment igual. Són mediadors. I tenen de guanyar el nivell d'excel·lència com a mediadors, no per d'això de procedència, no per els estudis de procedència. I respecte de la segona qüestió, jo t'animo molt. Jo sóc jutgessa, fa 23 anys que sóc jutgessa. Segur que no em quedaré sense feina, perquè al pas que anem continuaré tenint feina inclús quan em jubili. Però no obstant això, jo m'he fet un màster en mediació perquè jo volia saber quines dificultats, quins coneixements, en què consistia la mediació per dins. I m'he format com a mediadora. I senzillament perquè si com a jutgessa vull demanar una certa qualitat, tinc de saber quines dificultats hi ha. Per això us puc parlar com us parlo. Perquè jo m'he format per les dues coses. O sigui que jo t'animo que et formis. Moltes gràcies.
Jo voldria parlar des d'un punt de vista estrictament laboral. A mi m'interessaria molt que hi hagués menys conflictes en els jutjats. Jo estic en un jutjat de primera instància que no és de família, per tant els conflictes que veig són sobretot de diners. Per tal d'anar, diguéssim, allà on fa més mal, jo em sembla que el centre de mediació tindria una gran labor a fer a convèncer de les bondats de la mediació a les grans empreses. O sigui, només que convencéssim mitja dotzena de bancs i mitja dotzena d'asseguradores de la necessitat d'anar en un procés de mediació abans d'efectuar una reclamació i sobretot abans de posar un procés d'execució, crec que ja tindríem molt de guanyat. I potser sonarà a broma, però no és així. O sigui, si un banc pensés que és més útil anar a demanar doncs, del senyor que no paga la hipoteca, d'anar en un procés de mediació on veiessin doncs, quines són les dificultats laborals d'aquest senyor, les dificultats familiars que potser li impedeixen pagar aquesta hipoteca durant 3 mesos, però que potser podria tornar-ho a fer d'aquí mig any, doncs qui sap si ens trauríem de sobre un bon nombre de conflictes. No sé, és una possibilitat. Això se m'ha acudit sobretot quan han dit que d'això que per la mediació sempre és la primera vegada per a tothom, o la gran majoria de gent que s'acosta a mediació, per ells és la primera vegada. Caram, pels representants de les empreses també. És que no hi ha empreses que vagin a mediació. Jo ho trobo molt gros. O sigui, que ens adrecem únicament com a possibles clients de mediació a persones físiques, o sigui, els particulars que volen posar plets. Perquè si anem a això, realment per a aquestes persones que hi vagin pot ser una bona oportunitat, però pel que fa al col·lapse de la justícia hi guanyarem poc. A hores d'ara, la major part dels nostres litigis són litigis que comencen o es dirigeixen contra grans empreses. I sobretot, empreses asseguradores, empreses bancàries, això per una banda. Per l'altra banda, sobre el moment de derivació a mediació. Mireu, des de la llei del 2012 és obligatori en les audiències prèvies dels judicis ordinaris, que són molt pocs del gran nombre de judicis que tenim un jutjat, però almenys en aquest tipus de judicis doncs, el jutge està obligat, i la majoria ho devem fer, de dir als advocats volen anar a mediació, en lloc de continuar en el procés, volen anar a mediació. Jo la resposta que tinc des de l'any 2012 fins ara m'he trobat amb una resposta de sí, podríem provar-ho en 2 ocasions. I faig audiències prèvies cada setmana per un tubo. Això què vol dir? Un advocat m'ho va dir en plan acudit, però us ho transmeto. Diu, senyories, que quan vostè em diu vol anar a mediació, és com quan a un cantant li diuen vostè ho fa molt bé, hauria d'anar a Alemanya. Diu, d'acord, i quan arribo allà per qui pregunto? Val? Si jo els dic que els advocats volen anar a mediació, si no els puc dir, la planta 6a d'aquest edifici tan fantàstic, hi ha un servei com aquest que diu la Raquel, on poden demanar hora per un procés de mediació. Si jo no els puc informar d'una cosa tan propera com això, sé que tindré poc èxit, i de fet tinc poc èxit. Una altra cosa, pel que fa al moment d'això de recomanar a la gent anar a mediació, si esperem a les audiències prèvies dels procediments ordinaris, de fet hem perdut moltes oportunitats. De fet, per mi, l'oportunitat fantàstica seria en els processos, en els judicis verbals, en els judicis de poca quantitat, en l'admissió a tràmit. Diguéssim que seria molt senzill de dir, jo li admeto la demanda, sí, però com que li he assenyalat, si l'admeto avui, pel maig de l'any que ve, en lloc d'esperar a tenir el judici el maig de l'any que ve, que és el que passarà si vostè vol seguir amb aquest procediment judicial, d'aquí, si demana hores d'ara a hora per mediació, d'aquí un mes, d'aquí 2 mesos, pot tenir ja una primera entrevista i pot posar-se en marxa un procediment molt més ràpid que hores d'ara alguna administració de justícia col·lapsada pot oferir. Només això. Bueno, pel que fa a les empreses, a les grans empreses o asseguradores, estic totalment d'acord amb tu. Tenim molta feina a fer amb elles. Hem començat potser per lo petit i ja tenim algunes converses amb les organitzacions empresarials, amb la PIMEC i també amb la FECOT.
i crec que sí que estan interessats per entrar, en, almenys no hem anat nosaltres a buscar-los a ells, han vingut ells a buscar-nos a nosaltres, al departament. Això ja indica un interès. I hem posat molta il·lusió en que signin un conveni i en que puguem iniciar un camí de col·laboració i de suport en la seva tasca d'impulsar la mediació pels seus associats. Pel que fa a les grans empreses, ja ho farem, però tens tota la raó. Sens dubte que tens tota la raó. Amb els bancs hem tingut alguns contactes amb motiu de la crisi i els temes hipotecaris. Costa molt. Amb les asseguradores crec que també, és el que m'han transmès els tècnics del centre, però és un tema que realment hem d'abordar i no sé si només des del centre, sinó una mica amb més suport polític, perquè costa d'entendre que no s'hagin plantejat mai el cost que els signifiquen els litigis que han d'afrontar. Només amb aquest plantejament es diu que les empreses són racionals, els diners són racionals. Doncs a mi em costa d'entendre que encara ningú s'ho hagi plantejat seriosament. Per tant, crec que en el moment que els expliquem, sóc optimista, doncs potser tindrem algun èxit. A mi m'agradaria, gràcies Marta Fariseri, que fa molt de temps que no ens veiem, de derivar a mediació als bancs, jo els hi derivo. I de fet hi ha un banc que ja no em litiga, ja no tinc cap demanda d'aquest banc. Però no jo, cap jutjat. No els té perquè el banc ha creat el servei de mediació del banc. Un. Però, ostres, un. Dintre de la seva política com a empresa, ha valorat que li surt millor i és més ètic i és més responsable i és més, jo què sé, les raons que siguin, suposo que perquè li fa no perdre tants diners, perquè és per el que es mouen les empreses, tenir un servei de mediació i gestionar dacions en pagament i la possibilitat de lloguer dintre dels mateixos pisos adjudicats, etc, etc, que anar-se litigant a l'execució, no sé quants, quedar-se després, gastar diners en edictes, en subhastes, en procurador, en abogat i en la Bíblia en verso. O sigui que, a poc a poc, i aquesta gent han canviat senzillament perquè hi ha hagut jutges que s'han empenyat en que fueran a mediació i anaven al centre i es posaven de pèls i la Marta los perseguia pel telèfon, sí o no? Bueno, i els hi ha fet canviar les seves dinàmiques internes. Per això et dic que potser no és necessari. Hem de ser conscients de què som com a jutges, per qui treballem, de què, i ficar-nos bé a fer-ho això. En quant a en quin moment seria l'oportú? Nosaltres, a totes les cada vegada que proveïm una entrada de demanda de judici verbal, els hi fem una fulla que va davant, que els indica que vostè ha estat demandat o vostè és part en un judici verbal, tal, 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 i que es poden dirigir al centre de mediació de dret privat o també al centre de mediació del Col·legi d'Advocats. Hi ha gent que hi va i hi ha gent que no hi va. Que vagi una persona amb un verbal sense que hi hagi resposta no és més que el mediador se la treballi més, perquè moltes vegades s'inicien mediacions privades només a instància d'una persona, d'una de les parts, i el mediador es treballa a l'altra perquè vinguin tots dos a mediació. Amb les públiques es podria fer exactament igual. L'única, com dius tu, efectivament tots els edificis judicials i d'allò de la taula i la saleta haurien de tenir un lloc que poguéssim dir i alguna persona que no té per què ser el mediador, però sí que els indiqués quin dia tenen de venir o tal i qual per parlar amb el mediador, tindrien de tenir una quarta planta d'on, com tenim a la Ciutat de la Justícia, per dir, baixi, que li informin, que li diguin quin dia. I hi ha vegades que surten de l'audiència i baixen. Hi ha altres que no, però ja es guanya mal. Un moment, hi havia una pregunta sol·licitada per aquí. Hola, soc la Núria Villanueva de l'ACMA, l'Associació de Professionals de la Mediació de Conflictes de Catalunya. A veure, la meva aportació seria el tema de revisar el tema de l'assistència jurídica gratuïta. Sí que la mediació és més barata, sí que fer un procés judicial, que sí, però hi ha àmplies capes de la població que per ells la mediació continua sent cara. Llavors trobem que una persona és una persona aturada de llarga durada,
que té pocs recursos, té un problema, i dius, cap problema, pot vostè reunir les condicions per demanar l'assistència jurídica gratuïta i per tant tindrà mediació. Llavors l'envies doncs, al Servei d'Orientació Jurídica i en allà se li fa signar un full. Primer, se li pregunta quin és el conflicte, perquè segons quin conflicte sigui, no és susceptible de ser assignat advocat i procurador i per tant ja no se li tramitarà l'assistència jurídica gratuïta i per tant tornarà a estar com al principi, que no té accés a la mediació. I en el cas de que sí que sigui un conflicte susceptible de ser presentat als tribunals, signarà un formulari que convido a totes les persones que estan aquí en aquesta sala a baixar-se d'internet, on te diu: demano que se'm reconegui aquest dret per litigar. Per litigar. Per tant, quan li ve la resposta dient que sí, automàticament li ve amb advocat i procurador. Això és dolent? No. No té per què ser de mena. Però ja tenim dos professionals assignats. I després de rebot, el que el ciutadà en primera instància volia, que era el mediador. Però llavors dius, bueno, podem fer la lectura positiva de que tindrà un advocat que l'assessorarà, que tindrà un procurador, bueno, el procurador no sé per què, però bueno, si no pensa litigar, però ja té el procurador, allà l'advocat. L'advocat pot ser un advocat litigant o un advocat col·laborador. Si no posa la demanda, cobrarà poquet. Si la posa, cobrarà una mica més. Depèn com estigui la qüestió. Llavors jo el que plantejaria seria, separem d'alguna manera que hi hagi també un camí que a la persona que vol mediar i que no vol litigar, que se li reconegui el dret de mediació gratuïta sense tindre que demanar el dret d'assistència jurídica gratuïta per litigar. Aquesta altra via, és a dir, el carnet de pobre. O que, per exemple, com he llegit a la llei de Castella i Lleó, que la persona que sol·licita la mediació d'alguna manera no diu que hagi d'anar a buscar l'assistència jurídica gratuïta, sinó que es fa el barem de l'IPREM directament per l'organisme que rep aquella sol·licitud, de manera directa. I per tant ja tenim un primer esgraó, que és la mediació, i que si no prospera, després hi ha l'altre esgraó. O bé que el formulari, aquest famós que us convido a baixar-vos, que jo feia temps que no l'havia vist, i tal, que hi hagi una altra casella que digui per litigar, a baix, o per mediar, primer. Que hi hagi la creueta del mediar i que si aquella no prospera, després que baixi la creueta de baix. Doncs bé, aquesta era la meva aportació en relació a això i sobretot recordar que sí que és veritat que la mediació és més barata, tal, però que hi ha àmplies capes de població que no estan portant els seus nens ni a logopeda, ni a psicologia, ni a fer-se les dents, ni res, i que no poden litigar per les taxes, per als advocats, o a vegades perquè estan en una situació tan angoixant que tan sols anar a demanar l'assistència gratuïta i et donen un full així que has de portar tal, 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 és quasi una barrera insuperable. Gràcies. Gràcies, Núria, per els teus suggeriments, que segur que estan fundats. Em consta que coneixes molt bé la gestió del món de la mediació perquè ella va estar també al centre de mediació i per tant és molt assenyat el que dius. El que passa que la llei d'assistència jurídica gratuïta és estatal i en aquest moment no estic segura si aquests formularis depenen de nosaltres, de la Generalitat i del Departament de Justícia, que és qui gestiona això, o del Col·legi d'Advocats. En qualsevol cas, realment aquest formulari no ens ajuda, però jo crec que tampoc és tan negatiu el fet de que ja es nomeni un advocat i un procurador, perquè és que si no la persona la faries tornar a demanar la designació d'advocat i procurador en cas de que la mediació no funcioni. Vull dir, hem de pensar una miqueta en com millorar aquest circuit. Jo prenc nota i ja seguirem parlant. Sí, bona tarda. Doncs dir-vos i presentar-vos que aquí estem parlant d'experiències de mediació civil, que jo n'he viscut com a secretari quan estava destinat a civil, però no sé si sabeu que fa no res, som encara uns bebès, de la mà de Sara, que la tinc aquí, i d'alguna gent més, hem començat una experiència també de mediació social.
social, que és un àmbit on la gent normalment estem acostumats a parlar, a conciliar, que el nivell de resolucions conciliadores quasi bé està al 50%, sentències, conciliacions, és a dir, és un món molt acostumat al tema. Què hem detectat? Doncs que manca sobretot molta educació, molta cultura de mediació. No acabem d'entendre ben bé què és això de la mediació, no ho coneixem. Jo començaria, entenc el que diu la magistrada Raquel, però jo començaria primer per educar. És a dir, des de l'experiència de 30 anys d'estar jutjats, fent voltes, n'hem viscut d'obligatorietats, la conciliació prèvia obligatòria, al CEMAC, al Tribunal Laboral de Catalunya, al no sé què, i en aquest país que són caparruts, quan més ens obliguen menys anem, vull dir que les coses són d'aquesta manera, a més jo ho veig d'aquesta manera. No estic gaire segur que l'obligatorietat acabi de posar la mediació al món de la justícia. Que en parlem de mediació intrajudicial també, No en parlem de l'externa o de la prèvia, sinó un cop que ja ha començat el judici. Vale. Doncs presentar-vos aquesta experiència, dir-vos que hem acabat de començar i que, per exemple, hi ha gent que ja fa temps que està fent això, com deia la companya, jo tinc por perquè sóc funcionària. Doncs mira, per exemple, a Múrcia hi ha aquesta mateixa estructura, que suposo que la coneixereu, que està impulsada fins i tot des de la Secretaria de Govern, i és una estructura agafada al Servei Comú Processal, de manera que quan entra la demanda, en tens al costat, en una banda, hi ha una porteta que diu Servei de Mediació. I allà hi ha persones, mediadores, en aquest cas són dues companyes secretàries, podria ser qualsevol, però la resta de gent que està tenint el servei són funcionaris de justícia. O sigui, està dintre del que és l'estructura, el que deies una mica abans, per més que et tuteixi, de dintre del jutjat. Agrair també a la part de la Generalitat, perquè si no vaig errat, quan es canviïn d'edifici, el nou edifici és de social, crec que està previst tenir un espai on realment hi haurà un grup de gent per fer la mediació. I per tant també s'ha d'agrair aquest gest que efectivament serà molt eficaç, com és ara, amb l'espai que ens han posat allà al carrer Girona, que dius, doncs, mira, què hem de fer? Creues el carrer i ja estàs allà. O gires la cantonada i el trobes. Vale? O sigui, només comentar-vos aquesta experiència, que no sé si tothom sabíeu. Gràcies, sí que la... Bueno, amb la Sara, clar, que la coneixia, i és realment... No he mencionat perquè era més una exposició més en general. Per mi és un orgull que els jutjats socials comencin, i per mi seria també una mena d'orgull per la part que em toca com a membre del grup europeu de magistrats per la mediació, que s'impulsés també més del que existeix ara en justícia restaurativa dintre de l'àmbit penal. I per mi seria un veritable orgull que tots els municipis veiessin que és una necessitat social tenir serveis comunitaris que evitarien que els petits conflictes es transformessin en demanda d'immissiones, lesiones por mordedura de perro, perquè igual van al civil que al penal. I jo, si no, tremolo quan el govern de torn decideixi desjudicialitzar les faltes, perquè tindrem un nivell de petita conflictivitat al territori, que si no hi ha un sistema, serveis de mediació a tots els municipis, acabarem tots realment mal. Gastarán muchísimo más dinero los municipios en policías locales y en multas que no podrán cobrar, en embargos que no sean posibles, que no en pacificar su sociedad. I realment em sembla molt, molt interessant que des del social tireu endavant. Molt. Pel que fa a lo de l'espai, la veritat és que no depèn de mi, no ho sabia, però... La magistrada Sara Ponsa m'ha xivat que sí, que està previst. Diu que és petit, interpreto el seu llest, que és petit. Només l'espai, que falta la taula. Les cadires. Bueno, tot arribarà. El gerent, el Paco, que tots coneixem, jo crec que acabarà portant la taula i les cadires. Bé, són les 7 de la tarda, hora prevista per l'acabament. Si hi ha alguna última pregunta o intervenció... Doncs, si no n'hi ha cap més, acabem dintre de temps perfecte donar les gràcies
als ponents que han intervingut amb la passió que han defensat les seves postures i a tots vostès per l'assistència a aquest acte i fins a la propera. Gràcies. A vosaltres. Una gràcia per al 24.